Els hem deixat fa uns minuts intentant que no canviaren de sintonia, això esperem, perquè encara tenim moltes coses interessants de les que parlarà en esta nova edició de Clar i Ras. Saben que sempre solem acabar aquest espai centrat en l'anàlisi de l'actualitat parlant amb alguna persona sobre algun tema d'actualitat, concretament amb una persona, amb mètode d'entrevista. En aquest cas tenim una persona que afortunadament tenim així prou habitualment a TVA, és Josep Lluís Santonja, que és, no sé si dir-te cap del servei arxivístic, l'arxiver municipal o com descriure ja. És compatible. Seran pràcticament totes les coses. Benvingut de nou a TVA, Josep Lluís. Moltes gràcies. El departament que comandes, i és el fet per què estàs així, va posar en marxa una digitalització de fons documentals, dels moltíssims que existeixen així a la ciutat d'Alcoi. En aquest cas són fons de la Segona República i de la Guerra Civil, que tal volta sigui un dels períodes més apassionants que ha donat la història relativament recent, també així a la ciutat d'Alcoi, no només a tota Espanya. Sí, i a més és un dels temes que contínuament és el que més es demanda i curiosament no pels propis investigadors que hi ha al Alcoi, sinó gent de fora, i de fet arran d'esta notícia ja estan arribant peticions d'universitats, de gent que està treballant el tema de la Guerra Civil i la República, que vol tindre accés a aquesta informació. Cal explicar, en aquests moments Alcoi, encara que és una ciutat de retaguardia, però és una ciutat en la qual s'havien produït moltíssims fets, des de les col·lectivitzacions, la gran presència de partits d'esquerres, de partits obrers, de moviments revolucionaris, i tot això es reflectia en tota la premsa. Durant la República també la confrontació que havia de tipus ideològic i que això havia suposat la gran quantitat de periòdics de diferents tendències. Aleshores, en molts casos són periòdics únics perquè s'editaven al Alcoi i pràcticament els únics exemplars els conservem. Aleshores, moltes persones, molts investigadors que volen treballar sobre les publicacions de l'època republicana o de la Guerra Civil, pràcticament és l'única font que tenen. A mi m'agradaria saber com arriben tots aquests exemplars a conservar-se, o qui va tindre el mèrit, perquè no oblidem, es tracta d'una època convulsa no tant la Segona República com si el que va vindre després, la Guerra Civil, no? Com arriben tots aquests documents fins a avui en dia? Afortunadament, perquè des de principi del segle hi ha han hagut persones en l'Ajuntament que han tingut aquesta visió de conservació. En molts casos eren per motius legals, perquè en determinades èpoques ha hagut censura, per tant un periòdic abans de publicar-se tenien que presentar l'exemplar per a que fora revisat per l'alcaldia o secretaria de l'Ajuntament, i jo crec que això va generar un costum de que tot allò que es publicava d'Alcoi s'havia de depositar en l'Ajuntament. I afortunadament el que s'hagi conservat també és una sort, perquè hi ha molts ajuntaments que va acabar la guerra, es van cremar moltíssima documentació. Això em referia, que algú donaria el passet per a possibilitar que avui en dia puguen consultar. Doncs això, jo crec que en el cas d'Alcoi va haver una transició pacífica, és a dir, quan van entrar els nacionals ningú li va ocórrer cremar tot el patrimoni documental que teníem i han pogut conservar-ho, cosa que en molts ajuntaments no ha passat. Jo he tingut, per exemple, converses en ciutats que no conserven la documentació de la República o dels anys de guerra, perquè abans que entraven nacionals van cremar els arxius. Què és concretament el que va digitalitzar-se? Has parlat de periòdics, quins són els documents que passaran a format digital, que al final per a remar també per la seva millor conservació, perquè si el que vas, pel que dius de les consultes, l'arxiu documental d'Alcoi és un pol d'atracció per a investigadors que al final acaba degradant-se el que seria l'exemplar físicament. Clar, el problema, sobretot en el cas dels documents d'arxiu, és diferent perquè clar, quan un genera un document d'arxiu normalment espera que es conserve. El problema de la premsa és que tu saps que la premsa és diària, igual que avui en dia acabes el periòdic i el llances al contenidor, és efímera. Clar, la premsa per a conservar té molts problemes, perquè és un paper molt fràgil, que es deteriora, no és un paper que està pensat per a la seva conservació, i clar, ja és prou miracle que arribi, després de 70 o 80 anys, que arribi a aquestes altures. I hi ha un altre risc que és la consulta contínua, és a dir, clar, quan tu tens una única font documental, quantitat d'investigadors que estan consultant sempre, lògicament hi ha un deteriorament. Fa anys algunes d'aquestes capçaleres van microfilmar i avui en dia l'avantatge de la digitalització. Per què?
perquè qualsevol investigador de fora del COI, i no estic parlant ja d'Espanya, ens han demanat exemplars a França, per exemple, que hi ha molts cercles que estudien l'anarquisme i el COI va ser un cas singular, doncs es demanen moltes voltes còpies d'aquest document, a la qual cosa ara serà molt més fàcil la seva difusió. Hi haurà periòdics anarquistes, comunistes, conservadors, etc., no? Podríem fer alguna espècie d'inventari de què és el que n'hi havia, les publicacions que al final reflecteixen quina és la societat que existia a la ciutat del Coll. La tendència és que cada corrent ideològic o religiós tinguera el seu butlletí de publicació. Inclús la subdivisió dins d'un pensament, republicans, igual hi havia tres butlletins o tres periòdics diferents depenent de la tendència, perquè hi havia republicans d'esquerres, republicans de dretes i cada un tenia la seva publicació. Després es creen grupuscos dins del Front Popular que això afavoreix que pràcticament fins i tot una volta començada la guerra hi havia 3 o 4 publicacions també molt curioses i a més el que dic jo que són elements únics perquè són un poc el reflexe de les inquietuds que hi havia en aquests moments. I tot això en una ciutat que en aquella època quants habitants podria tindre? Em referís que a lo cridaner que és, que una ciutat de relativament escàs tamany hi haguera tanta varietat d'ideologies. Estàvem parlant, quan acabàvem la guerra estaven sobre uns 40.000 habitants, estaríem ahir. Sí que hi ha una població fluctuant, perquè clar, Alcoi és un lloc de retaguardia. Hi ha moltíssima afluència de gent que està fugint del front, tenim totes les colònies escolars de xiquets que van ser evacuats de Madrid i passen des de l'any 37 al 39, hi ha moltes colònies escolars en Alcoi que estan en masos o en diferents edificis que són xiquets que venen del front, clar, estan fugint de la guerra i això fa que pugi la població. Després, gent també que s'ha desplaçat del nord quan han caigut. Hi ha una població flotant molt gran, però sobretot és la batalla ideològica que hi ha, que això afavoreix. I també hi ha una tradició en Alcoi que és la quantitat d'impremtes que han tingut sempre. Això afavoria que hi haguera molta producció editorial. Josep Lluís, per destacar alguna cosa del que va digitalitzar-se ara, per destacar alguna cosa, per posar un poc de llum, de què es parla? Em referís que està clar, és premsa que segueix una ideologia, que és el que tracta de fer, informar, tracta de convèncer, que és el que, com ho catalogaria? Hi ha unes capçaleres, per exemple, la Gaceta de Levante, que seria el periòdic d'informació general, sí que en una certa tendència conservadora, però diguem que seria el periòdic de notícia, que era el que eixia tota la informació. Pràcticament eixia tots els dies, imagineu la capacitat que tenia la premsa en aquell moment. I després sí que hi havia altre tipus de premsa que era més de tipus periòdic, setmanaris, quinzenals, mensuals, i ja cada un en la seva tendència. Per exemple, més vinculat al conservadorisme religiós era La Voz del Pueblo, més vinculat a l'Església Catòlica. Diguem que la Gaceta de Levante seria un període conservador liberal. Per l'esquerra ja hi havia nosaltres, el Faro vinculat a Botella Sensi, quantitat d'orientació social, que és un periòdic vinculat a l'agrupació socialista d'Alcoi, els primers inicis del PC, que era un grup molt reduït, també tenien la seva publicació, i els anarquistes que són omnipresents en moltíssimes publicacions. Quin és el procediment que va seguir-se per a digitalitzar totes aquestes publicacions? I sobretot també els tempos, perquè no sé si això abarcarà molt temps. No, pràcticament ho tenim quasi acabat, o sigui, el que és aquesta fase ja la tenim pràcticament acabat. Ara ens queda el pas, perquè ara tenim la feina feta de digitalització, ara és com això podem posar-ho a la xarxa. Diguem que hem pegat el primer pas, que és la preservació digital, és a dir, que la gent que deixi de consultar l'original, salvo casos puntuals que quan no puga llegir-se alguna cosa, sempre al final l'original és la millor. I ara anem al pas ja següent, que és això com es posa a l'exposició del públic. És la feina complicada, perquè estem parlant de moltíssima documentació i a més la forma de presentar-ho. A l'hora de presentar no és penjar-ho en qualsevol lloc, sinó que tens que complir uns estàndards internacionals, no parlo ja a nivell nacional, sinó internacionals de descripció documental, de com s'ha de compartir, tot el tema de les llicències d'ús.
és un tema més complicat. Qualsevol persona pot accedir a aquest tipus d'informació que alberga l'arxiu de la ciutat d'Alcoi? Qualsevol persona, si hi ha majors de 18 anys, lliurement pot dirigir-se a l'arxiu, o bé, si no viu fora d'Alcoi, simplement contactar amb nosaltres. M'interessa còpia d'alguns d'aquests documents. Hi ha unes taxes molt baixes de reproducció, que és un tema de tramitació administrativa, i ja està, i pràcticament no tenim cap problema. Josep Lluís, hem parlat d'aquest cas en concret, d'aquest material de la Segona República i de la Guerra Civil que va digitalitzar-se en el cas de la ciutat d'Alcoi, però l'arxiu de la ciutat d'Alcoi és molt més extens, no? De fet, ara fora de micro comentàvem un poquet la importància que pot tindre inclús a nivell molt superior del que qualsevol persona podria esperar-se d'un arxiu d'una ciutat de 60.000 habitants. Sí, hi ha que veure que Alcoi ha sigut en el passat una de les grans ciutats de la Comunitat Valenciana, del Regne de València, i afortunadament, a diferència d'arxius d'altres ciutats molt més grans, s'ha conservat pràcticament. No tenim casos d'espoli temporals que diuen no, és que ha desaparegut una augmentació d'una època. No, han sigut afortunats en això, i això fa que tinga una diversitat molt gran. Aleshores, això fa que puguin vindre investigadors des de medievalistes, modernistes, historiadors de la indústria, de contemporània, gent que treballa a la premsa, és a dir, el ventall és molt ampli. Jo no ho dic, ho diu un altre historiador alcoià, que possiblement dins del rànquing d'arxius municipals siguem, després del de la ciutat de València, lògicament, nosaltres estaríem el segon. Parlant a nivell País Valencià, imagino. Estem parlant a nivell de Comunitat Valenciana, de País Valencià, però no per la quantitat. Segurament hi ha arxius molt més grans per la quantitat de fons. Qualsevol arxiu judicial d'altres poblacions tindrà molt més que nosaltres, però aquesta diversitat, aquesta riquesa que fa que tinguem, perquè avui en dia ens venen investigadors de tot tipus, del que és un medievalista, del que fa estudis sobre demografia, sobre indústria, sobre la premsa, és a dir, la varietat és molt gran. M'agradaria que comentares alguna de les curiositats de l'arxiu, com per exemple la petició més estranya que us han fet a l'hora d'intentar fer alguna consulta en l'arxiu, o de més llarg, que és el que us heu trobat a nivell curiositats així en l'arxiu. Home, curiositat és, nosaltres un poc diguem que el que arriba a l'arxiu és un poc les modes que hi ha en el tipus d'investigació, i a més això ho compartim amb els col·legues de la professió, i avui en dia el que està de moda és les famílies, la investigació genealògica, que ha sigut un boom mundial, que no és un fet sols de les nostres terres, i estem peticions pràcticament diàries de cognoms que venen de França i que saben que a Alcoi va arribar algú. I aleshores és la feina diària de dir, intentar un poc respondre a totes aquestes preguntes, ja vull dir, i coses curioses de la quantitat de gent que està treballant en tot el món i està rastrejant els seus orígens, i en algun cas sí que ens apareix per Alcoi. Això és de les coses més curioses que contestem habitualment. I a títol personal, i amb això, Josep Lluís, si pareix, acabem quan tu com a arxiver, l'encarregat de l'arxiu, tens la capacitat, m'imagino, perquè habitualment baixaràs als fons documentals, com és sense estar enmig de segles i segles d'història a través dels diferents documents que s'han conservat, que això també és algo que subratllar, per dir-ho així, per el cas que dius que en moltes altres localitzacions no es dona aquest cas. És un poc, jo tinc moltes funcions. Primera, la funció de ser responsable, perquè jo crec que tenim la capacitat de ser transmissors. Jo el que estic fent és un vehicle de transmissió per al futur, perquè en realitat el que estàs conservant és la memòria del passat, però estem fent memòria encara, continuem produint documents, i nosaltres el que fem és cada dia estem assegurant que les generacions futures tinguen la informació del passat. Entonces, primer el ser responsable de mantenir tant el passat com el present, i cada volta millorar el servei, perquè clar, la tecnologia va avançant i tu has d'estar al costat, perquè cada volta la demanda dels usuaris és més gran, i avui en dia la tecnologia ha trencat el món de la informació. Vull dir, si abans l'única petició t'arribava per telèfon, avui en dia t'entra per e-mail, per quantitat de mitjans. Perfecte, Josep Lluís. Volia donar-te les gràcies per estar de nou així a TVA, saps que estàs en ta casa,
i a més agrair-te també la teva tasca de fer de corretja de distribució de la documentació que ens ve del passat i que va al futur. Moltes gràcies i enhorabona també. Gràcies a vosaltres. Així t'esperem en el futur, Josep Lluís. Bé, fins així arriba este nou espai de Clar i Ras. Hem abordat tota la temàtica relacionada amb els jutjats d'Alcoi i també amb una de les principals o dels principals baluards que té esta ciutat també a nivell documental, que és el seu arxiu, amb la nova tasca que està duent endavant entre ells Josep Lluís Santonja de digitalitzar aquests documents de la Guerra Civil i de la Segona República. Nosaltres tornem la setmana que ve amb més Clar i Ras, recorden, abordant i analitzant més temes d'actualitat així, a sa casa TV, a la televisió de l'Alcoi i al Comtat i la Folla de Castalla. Fins pronte.